El 2017 hi va haver prop de 20.000 ruptures matrimonials a Catalunya. La majoria, el 67%, van ser de mutu acord, mentre que en el cas del 33% dels casos no hi va haver consens entre les dues parts. Per aquests casos conflictius, i quan hi ha menors a càrrec, s'ha creat una aplicació que permet ajudar jutges, famílies i advocats a decidir com s'ha de repartir el temps entre els progenitors. L'han fet experts en desenvolupament infantil. S'ha posat en marxa aquesta app gratuïta que vol orientar pares, magistrats, mediadors, jutges i advocats a trobar les millors solucions i a distribuir el temps que han de passar amb els seus pares segons l'edat que tinguin. L'app se centra en els menors de 6 anys perquè es considera l'etapa evolutiva més important de la canalla i la més sensible a les influències de l'entorn.